Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magazine a Telesafor i ja veuen que estem en un escenari no habitual d'este temps de magazine com és Fira Mercat Gandia. Estem en la plaça Prado i estem en el moment en què s'obri a les portes la primera de les nou fires organitzades en aquest nou espai de promoció del comerç i es fa amb la fira sota el lema Som el que mengem. Està dedicada a alimentació ecològica i nutrició. Diferents estants per a mostrar els professionals d'aquest sector. I nosaltres dediquem el test de magazine a Telesafor a parlar amb organitzadors, gent que participa i la gent que acudís, perquè es va obrir dijous i estarà fins a demà dissabte. Aquesta fira Som el que mengem. I volem parlar amb el màxim responsable polític de l'Ajuntament de Gandia d'aquesta fira, com és, així el tenim, Ferran Martínez. Molt bona vesprada, Ferran. Bona nit. Bueno, com a regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, ja s'han obert les portes, sí. I jo crec que, segons les dades que ens comentàveu, has començat amb bon peu aquesta fira Som el que mengem. Des de luego. Ara és d'ara portem escassament una hora que portem oberts, sí. Han passat ja 400 persones, la qual cosa és que estem comptant-los, a més. Sí. I és fantàstic, no s'ha desbordat perquè estem perfectament equipats, però com podeu observar està ple. La veritat és que ja podem anticipar un èxit que estàvem desitjant tot el temps que portem preparant-ho, estàvem desitjant-ho i, bueno, almenys per ara ho hem aconseguit rotundament, sí. Aquesta primera fira es dedica a l'alimentació ecològica i nutrició, sí. I és el tret d'eixida d'un total de 9 fires que estan pensades i ben pensades des de diferents àmbits. Sí, són 9 fires. Al final, Fira Mercat pretén ser un espai que el principal objectiu és impulsar el comerç com a primer objectiu i segon, oferir a la ciutadania un marc distint de consum i d'oci, és a dir, que trenqui una miqueta el concepte tradicional de consum, de comprar, i que així pot tindre, sobretot, una sèrie d'elements distintius que jo crec que són la base de l'èxit que està tinguent i l'expectativa gran que ha creat. I és que en un espai molt reduït pot trobar una oferta amplíssima, i en aquest cas variadíssima, i a més molt novedosa en molts aspectes. El segon aspecte, a tindre en compte i que fa que sigui atractiva i que la gent disfrute, és que tenim programat tota una sèrie d'activitats complementàries que estan orientades a la divulgació, a l'oci, dirien, i inclús a la formació, diria, perquè ara en aquest moment està celebrant-se un show cooking que està fent-se una demostració de Pep Solà, del restaurant Fusta, que està fent coca de verdura i explicant com es fa. Ramiro, del Forn Ramiro, està fabricant pa, està elaborant pa ecològic a la vista del públic i també explicant-ho. Demà hi ha un conjunt de xerrades també, en aquest cas, sobretot en contingut de nutrició i fins i tot hi ha la presentació d'un llibre. Sí. O sigui que és tota una bateria d'activitats complementàries que fa que l'espai no tinga competència avui com a oferta de centre comercial. No? És a dir, i això, a més, participant tots els comerciants de Gandia i de la comarca, que al final és del que es tractava. No? Per parlar del comerç de proximitat, en un espai emblemàtic pel que fa a l'activitat econòmica i empresarial de Gandia, com és el Prado, és a dir, és tot perfecte. Sí, sí, efectivament, és a dir, és tornar als orígens, per dir-ho d'alguna manera. No? Efectivament, això era un mercat en origen, un mercat majorista, en un temps també era minorista, però des de que es va traslladar, això havia pegat molts bacs. De fet, ara estava buit este local. Sí. Aprofitar això, creguem que ha sigut un encert. La idea, de més, és de més de fer les 9 fires que anirem encadenant, que estarà, pensem, i després, i si l'èxit este es manté, que estic convençut que sí, i això, evidentment, serà gràcies al comerç i a les ciutadanies, podrem fer-lo permanent durant tot l'any, i a més d'aquestes programacions, que ja estem pensant en fer algun mercat de caràcter estable, precisament el mercat de fruita i verdura de proximitat, sí. I també un rastre d'etiquetats que es faria el diumenge. Això són els projectes de mercats estables i els demés seguirem el mateix esquema, cada setmana un mercat distint, de tal manera que la gent de Gandia, de la comarca i de les comarques veïnes
puguen dir, me'n vaig a Gandia demà dissabte perquè algo hi haurà, sí, alguna cosa hi haurà en el parador. No? És que això no fa més que començar un espai que a partir d'ara estarà dia de dia ple. De moment, en aquesta fira ecològica, local i de nutrició, som el que mengem i això ja no hi ha que ho pare. Tenen les coses molt, molt clares. Moltes gràcies i a seguir disfrutant d'esta primera fira que acabo d'obrir les portes. Gràcies. A vosaltres, a vostra disposició. Nosaltres continuem parlant d'aquesta primera fira, en esta fira Mercat Gandia, som el que mengem. Seguim així en la primera fira del Mercat, Fira Gandia. Ayer me conocen un poc els diferents estats. Muy buenas. Serra vegana. Vols provar-ho? Voleu provar-ho? Què és? És sobrassà vegana. Sobrassà vegana. Sí. Moltes gràcies. No porta res d'origen animal. Ah. Està feta a base de tomàquet, anacardos, miso i espècies. Boníssim. Moltes gràcies. Em dóna el teu càmera. Serra vegana, que per cert, així està l'estant. Vaig a intentar tragar ràpidament perquè així tenim serra vegana, formatges eco i dolços. Bona vesprada, el teu nom? Bona vesprada. El teu nom? Paco. Paco, comenta'ns. Serra vegana, formatges eco i dolços. Parlem dels vostres productes. Pues mira, tenim així un sortit tot de vegetal, no porta res d'origen animal, tot vegà. Acabant també fem el que són les sobrassaques tastat, fem també els formatges que tenim així, una gran varietat de formatges, a base d'anacardos, fermenta també, i bueno, el nostre producte és tot vegà. La gent cada vegada s'interessa més per aquest tipus de productes. Sí, cada vegada hi ha més auge en aquest motiu dels animals i l'alimentació, gent que es cuida. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Serra vegana, seguim nosaltres fent un recorregut per aquesta fira Som el que mengem. Productes ecològics, vida saludable, en definitiva, en aquesta fira Mercat Gandia. I seguim fent el recorregut i ara així tenim Te Cocina. I així estan Pepe i Edgar. Buenas tardes, Pepe. Hola, muy buenas tardes. Hola, Edgar, ¿qué tal? Buenas, muy bien. Bueno, Te Cocina, comentarme, porque estáis en este marco de Som el que mengem, cocina saludable, en definitiva. ¿Vosotros qué ofrecéis? Mira, nosotros ofrecemos principalmente una cocina saludable en la que vamos a mantener prácticamente el 100% de los nutrientes, nunca vamos a pasar de 90 grados y eso lo demostramos a domicilio, en el que la gente interactúa, cocinamos 4 o 5 platos, la gente va a poder hacerlo junto con nosotros y que vivan la experiencia y después que nos recomienden. Claro, Edgar, ofrecéis vosotros comodidad sobre todo a lo de preparar un menú, lleváis al chef a casa y sobre todo importante, cada vez la gente está más concienciada de una alimentación saludable y eso es lo que se trata de potenciar en Te Cocina, ¿no? Así es, más que los alimentos nosotros nos centramos más en la parte de las técnicas de cocinar, que es la que más descuidamos normalmente, y los tipos de utensilios, y ahí es donde radica nuestro potencial de negocio, centrándonos en las técnicas y los utensilios. Perfecto. Lo que me gusta, las cosas muy claras y saludables. Sí, sí. Muchas gracias. A seguir ofreciendo vuestro servicio a la gente. Gracias. Bien, gracias. Seguim nosaltres per el Som el que mengem. Continuem. Seguim nosaltres en la fira, en esta primera fira de Fira Mercat Gandia, así en la plaça Prado. S'ha trobat un grup molt especial. Així tenim nosaltres, que ens ho explica Olas Mejía, que és tècnica del Departament de Turisme de l'Ajuntament de Gandia. Olas, buenas tardes. Un grupo especial, cuéntame. Pues sí, es un grupo muy especial y la verdad es que es una suerte que haya coincidido que hoy sea la inauguración del mercado. Hoy tenemos aquí un grupo de bloggers especializados en viajes. Bloggers de viajes, tenemos también una periodista. Y el grupo, la verdad es que llevamos aquí desde el miércoles, han estado toda la tarde el miércoles, ya han probado la fideuá de Gandía y hoy han dedicado, ¿no? Sí, ayer estuvieron también en el Museu Faller, en la Aula Natura, en la Marjal, y hoy han dedicado todo el día a Territorio Borja, que era el motivo principal de su viaje. Ah. Aún nos queda mañana Cova del Parpalló y comer una paella auténtica. Y nada, la verdad es que están muy contentos de estar aquí. Y tenéis que aprovechar, ¿no?, esta primera fila, que lo que se trata es de promocionar el comercio sano, ecológico y también el comercio de proximidad, y había que visitarlo, ¿verdad? Eso es, era pues, hoy visita obligada y ahora nos vamos de Destapat. Pues antes de irnos del Destapat, ya no os quito más tiempo, tú eres Pau García Pachinko, blogger, el Pachinko, blogger de viajes, ¿qué tal la experiencia? Doncs molt bé, perquè bueno, encara que havia vingut moltes vegades a Sia Gandia, m'hem portat una idea completament diferent de lo que és la ciutat. He après tot el tema històric d'Esborja, he vist coses que no tenen res a veure amb el turisme de platja, hem vist la Marjal,
els Borja ha flipat amb el Palau Ducal i tot el que n'hi ha al voltant d'aquests personatges que han deixat tant de patrimoni a Sia Gandia. I també tinc que dir-ho, no? la gastronomia, he menjat molt, molt, molt bé i, bueno, casualitat que estàvem avui en la inauguració d'este mercat i hem pogut conèixer doncs, gent local que, bueno, treballa amb gastronomia quilòmetre zero, producte de proximitat i que, bueno, que dona un sabor autòcton i de coses d'ací de la terra, no? Vendràs Gandia molt bé. Sí, sí. Perfecte. I en Pau també, completem en Gaby Almeida, que també eres blogger dedicada a los viajes. Estrangeira és el nombre. Bueno, tu experiència, no sé, com has visto esta feria, perquè acaba d'abrir sus puertas, com lo ves? Bueno, yo lo veo genial porque me parece un tipo de evento que está muy bien para la comunidad local y para los turistas también. Yo soy brasileña, no conocía Gandia y este tipo de cosas agrega muchísimo valor a la ciudad, entonces lo veo muy bien. Y Gandia en general, la fideuá ya la has probado, la paella supongo que ganas de probarla, ¿no? Bueno, mañana. La verdadera paella. Sí, es lo que han dicho, a ver qué pasa mañana con la paella. Perfecto. Bueno, lads, Gandia es Benassal, les podríem dir, ¿no? Sí, avui, a més, ja que parlem de promoció, hem tingut 100 agents de viatges de la República Txeca durant tot el matí. Visitant també la platja, els hotels i el Palau Ducal, o sigui que estem a tope de promoció. A tope, se separar. Gràcies. Ja veuen que també Gandia sonarà a l'estranger gràcies a aquesta fira de Som el que mengem. Estem en un altre dels expositors d'aquesta primera fira, Som el que mengem, Terrània. Així parlem de cervesa artesanal. I tenim a nosaltres els dos responsables d'aquesta casa, Eliseo López i Xavi Català. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal? Escolteu, cervesa artesanal. M'heu de vendre la vostra cervesa. Per què és la millor cervesa? Bueno, de moment és la cervesa de Gandia, això sí que hem de dir-ho. És una cervesa que hem intentat que sigui molt democràtica, la cervesa artesana, ingredients de qualitat, i és la nostra interpretació de la cervesa que funciona millor en els plats que tenim així en la nostra comarca. I no podíeu faltar en aquesta fira de parlar de coses saludables i així aquesta cervesa havia d'estar present en aquesta fira, no? Ho teníeu clar? Per supost, per Mato ha sigut una grata sorpresa el que contaren amb nosaltres i així estem donant-ho a conèixer i molt contents per la resposta de la gent, de veritat. Perfecte, moltes gràcies. Seguim nosaltres perquè ja sabem que aquesta fira Som el que mengem estarà oberta fins a demà dissabte. Poden tant de matí com de vesprada vindre a passejar i disfrutar d'aquesta primera fira d'este nou espai amb alimentació ecològica i que també es parla de nutrició. Estem ja en la recta final del test de Magazine i continuem així per a parlar de Som el que mengem. Ja recorden que fins a demà dissabte podran visitar aquest espai en el qual es posa en marxa Fira Mercat Gandia. I qui no es perd aquesta visita és l'alcaldessa de Gandia, Diana Mora. Bona vesprada, Diana. Bona vesprada. Avui vinc així com de visita oficial, però tinc ganes de vindre en la bolsa de la compra perquè he vist coses que tinc ganes de consumir. Perquè ja n'hi havia ganes. La veritat, jo crec que aquesta iniciativa està més que encertada per a promocionar el comerç local, el comerç de productes saludables i tot en un espai com és el Prado, que en parlar de comerç, el Prado és un espai emblemàtic i això no fa més que començar. Sí, estem en el centre, l'epicentre de la ciutat i dins d'una de les artèries comercials més importants. I se'ns havia quedat un espai buit i la ciutat no pot permetre's tindre espais sense contingut i tampoc pot permetre's que iniciatives, com puguen ser aquestes, no tinguin un espai on desenvolupar-se. De manera que vam encaixar les dues necessitats. I fent una xicoteta adequació d'aquest espai, que abans era un supermercat, ara ja hem deixat de tindre un supermercat dins d'un mercat i tot el mercat serà una exposició de producte on la proximitat que donen les parades i que la gent puga vindre amb la certesa de que totes les setmanes va haver així una oferta distinta, pues, fas aquest contacte necessari entre els xicotets productors, els xicotets artesans, els xicotets, al final, comerciants, amb la seva possible clientela, no? El que volem és això, que no quede ninguna iniciativa sense recollir així en Fira Mercat, i que no quedarà un espai sense ús, no?
segur que tenim que anar perfilant-lo, però la veritat és que jo crec que el nivell que hem assolit en esta primera ja sessió i primera jornada del mercat és altíssim. Per tant, jo vull que, sobretot felicitar a l'àrea de comerç de l'Ajuntament de Gandia, que ara mateix està el capità de l'àrea és Ferran Martínez, però sobretot també a l'àrea tècnica, perquè porta molts mesos treballant en aquest espai, i després també a tots els que han sigut els primers entusiastes que han omplit aquest espai i que jo crec que ho fan amb tanta passió i amb tantes ganes que això va a funcionar. Així que li recomano a tot el món que vinga a conèixer-ho, que esta siga una excusa més per a vindre a la ciutat, al centre de la ciutat, a disfrutar de l'urbanisme, del patrimoni històric, de les artèries comercials, de l'hostaleria, que coneguen coses noves que segur que no troben a les tendes convencionals i, en definitiva, que tots generem unes sinergies que són les necessàries en els moments que encara vivim incerts, no?, en el centre històric. Perfecte, molt bé. Diana, deixem que continuï disfrutant d'esta apertura oficial d'esta Fira Mercat amb Som el que mengem. Moltes gràcies. I gràcies per acompanyar-nos, com sempre. No fallem ni una. No hi ha que fallar, eh? On estiga la ciutat heu d'estar vosaltres contant-ho. Gràcies, Diana. A vosaltres. I nosaltres ja sí que estem en la recta final i no voldríem desaprofitar aquesta ocasió perquè, clar, estem parlant del teixit comercial i amb nosaltres la directora general de Comerç, Artesania i Consum, Rosana Seguí. Rosana, bona vesprada, disfrutant d'esta primera Fira Mercat Gandia Som el que mengem. Exacte, estic disfrutant moltíssim perquè n'hi ha una varietat de productes de la terra de proximitat impressionant. Jo crec que sí, perquè jo he dit, la seva direcció general és comerç, artesania, consum, així està tot representat perquè estem parlant de productes de proximitat, productes artesans, és a dir, que més que complet, no? Sí, és més, he vist ahir un parell d'estants que tenen el segell d'artesania, o sigui, sí. que són artesans de veres, que els seus procediments són totalment artesans, en productes d'artesania fets com antigament. Per tant, jo crec que així hi ha una representació, com tu has dit, de tot el comerç, de l'artesania i sobretot del consum, perquè veiem a tot el món consumint amb una alegria exultant. Sí. En nom dels organitzadors, suposo que més que satisfets que vostè estigui així representant com a directora general aquesta iniciativa. Moltes gràcies i a continuar disfrutant. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Nosaltres ja posem el punt i final. Recorden que el nom d'aquesta fira és Som el que mengem, una fira amb productes ecològics, artesanals i que poden visitar durant el dia d'avui divendres i també demà dissabte. I això després, quan s'acabi, serà un punt i seguit, perquè arribaran un total de 9 fires en aquest espai de Fira Mercat Gandia. Hem volgut dedicar aquest espai d'avui del magazín Telesafor a l'obertura de portes d'aquesta Fira Mercat Gandia. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i a disfrutar de la Fira Mercat Gandia. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Bon dia, amics i amigues. Ens trobem de nou així en la Biblioteca Central de Gandia i avui vaig a parlar-vos del Club de Lectura i de per què és una bona idea formar part d'ell. Les raons són moltes, però jo vaig a resumir-les en tres. La primera raó és perquè és una gran oportunitat per a conèixer diferents punts de vista i opinions sobre una mateixa lectura. En segon lloc, perquè vos proposem unes noves lectures que tal vegada d'una altra manera no llegiríeu. I en tercer lloc, perquè és una estupenda manera de socialitzar-se i conèixer a persones que comparteixen amb tu l'afició per la lectura. El funcionament del Club de Lectura és supersenzill. Primer que res, heu d'apuntar-vos acostant-vos a la biblioteca a la primera planta o cridant per telèfon al 96-295-95-91. Una vegada apuntats, la biblioteca vos deixa en préstec el llibre corresponent a la sessió d'eixe mes.
I l'últim dijous de cada mes ens reunim en la sala d'actes de la biblioteca per a comentar entre tots les impressions i les opinions que tenim del llibre que hem llegit entre tots. Enguany, a més, tenim un valor afegit i és que comptem amb la presència dels autors de tots els llibres que us hem proposat. I no exagero quan dic que enguany tenim un cartell de luxe. Ara vos el mostre i opineu vosaltres mateixa. Començarem en octubre, el dijous 31 d'octubre, amb l'escriptor de Gandia, Joaquim Camps, i la seva última novel·la, La silueta de l'olvido, que ha estat guanyadora del Premi Azorín 2019. És una novel·la policíaca que ens conta una història molt dura, però d'aquestes que t'enganxen des del principi i que no pots parar de llegir fins que acabes. És una novel·la super addictiva. La segona sessió serà en novembre i, coincidint amb la Setmana Literària de Gandia, ens acompanyarà Martí Domínguez i la seva última i recentment publicada, L'esperit del temps. En aquesta novel·la ens conta la història d'un metge austríac que va posar al servei de la política d'extermini nazi els seus coneixements. No és una novel·la històrica, però sí que és de veres que l'ambientació està en un entorn desgraciadament molt real. La tercera sessió, per a despedir l'any 2019, la tindrem el dijous 19 de desembre i ens acompanyarà Rosario Raro amb la seva última novel·la, Desaparecida en Siboney, en la que l'autora ens transporta a finals del segle XIX i ens conta una història que està basada en uns fets reials que van ocórrer entre Cuba i Barcelona. Per a donar la benvinguda a l'any 2020, tindrem el dijous 30 de gener a Anna Moner i La mirada de vidre. Aquesta novel·la ha sigut guardonada amb el Premi Ciutat d'Alzira de Narrativa. I en ella, Anna ens conta la història d'un metge que està obsessionat en les malalties del sistema nerviós i que se centra en una jove que està tancada en un sanatori. Per al mes de febrer, canviem un poc de registre i ens passem a la novel·la gràfica. El dijous 27 de febrer ens acompanyaran Miguel Ángel Giner i Cristina Duran amb el còmic El dia 3. Aquest còmic és un homenatge a totes les víctimes d'aquell accident tràgic que va ocórrer en el metro de València el dia 3 de juliol de 2006. Després, els mesos de març i d'abril els tenim reservats per als guanyadors del Premi Ausias Marc de Poesia i Joan Martorell de Narrativa. Així que aquests dos mesos seran sorpresa i per ara no podem dir res més. I per últim, tancarem el nostre club de lectura amb les aforíssimes Maria Rosa Sabater Soliva i Maria Josep Escrivà, que ens acompanyaran amb una conversa i recital poètic que estan basats en dos llibres, en Un vers fet a mida, que és de la pròpia Maria Rosa, i Una dona de cap a peus, de l'autora Anna Suir. Com vegeu, és un cartell amb propostes per a tots els gustos. Tenim novel·la, poesia, novel·la gràfica, sorpreses. Recordar-vos que si esteu interessats heu de vindre a apuntar-vos a la primera planta de la Biblioteca Central o per telèfon al 962959591. Vos esperem, moltes gràcies per la vostra atenció i fins la pròxima. Llibreria Ambra ha patrocinat este espai. ¿Te importa tu imagen? ¿Te interesa la moda? ¿Siempre quieres estar vestido a la última? Pues no lo dudes, tu sitio está aquí en las tiendas del grupo Dimendi. Dimendi y TN5 en la calle Mayor número 34 de Gandía. Aquí, por ejemplo, en TN5 encuentras tu nuevo estilo sport. Nuevas marcas de colecciones deportivas como Antonio Morato Sport, 11 grados y Soul Sisters. Pero claro, siempre sin perder nuestra identidad con marcas como son Pepe Jeans, Tommy o US
polo. Aquí puedes encontrar, recuerda, tu nuevo estilo sport, aquellas prendas que buscas y siempre con una atención profesional y personalizada que te van a ayudar a que encuentres lo que buscas, pero siempre lo que mejor te queda. Y además, para hacerte fácil las compras, a la hora de realizar tu compra aquí, tanto en Dimendi como en TN5, te van a entregar un ticket para que tengas gratis el aparcamiento en los parkings municipales subterráneos de Centre Històric y Prado. Ya sabes, aquí en TN5 vas a encontrar siempre tu nuevo estilo sport en las tiendas Grupo Dimendi, en la calle Mayor, número 34 de Gandía.